tema d'habitatge i la immigració resulta bastant complicat de tractar pel tema de que l'habitatge és clarament un problema que no és específic de la població immigrada. Sobretot en els darrers anys més durs i més notables pel conjunt de la població. Som a Ciutat Meridiana, un barri construït als anys 60 a la perifèria de Barcelona, on inicialment es van instal·lar famílies procedents de fora de Catalunya. És una zona molt humida, de pendents molt pronunciats, edificis alts i pisos petits. Després d'uns quants anys de pèrdua de població, hi han començat a arribar famílies d'origen immigrat. En aquest barri és molt important el tema dels ascensors. Quan la gent ha anat envellint i ha requerit un habitatge més a peu pla o amb ascensor, doncs ha buscat la manera de sortir i de marxar cap a altres barris. Aquí la immigració, que pot ser considerada com un factor de degradació, el que ha contribuït en aquest barri és que hi hagi demanda d'aquests pisos i de que la persona que ha volgut vendre el seu pis per marxar a altres zones tingui algú disposat a pagar un preu important pel seu pis, cosa que en anys anteriors no s'havia produït. El cas de Ciutat Meridiana és extrapolable a altres poblacions catalanes. Estudiant aquest barri i també el Raval barceloní, el sociòleg Albert Terrones pretén aïllar els factors pels quals la població d'origen immigrat acaba vivint en pitjors condicions. El més important és la falta de recursos econòmics. En un sistema d'habitatge com el que es té en el nostre país, que està molt més mercantilitzat que la resta d'Europa. Què vull dir amb això de mercantilitzat? Vull dir que l'accés a l'habitatge depèn gairebé exclusivament dels recursos econòmics que algú pot dedicar a aquest habitatge, no tant de les nostres necessitats i no tant dels nostres drets. En un mercat immobiliari hipervalorat, la compra d'un pis sembla inabastable per determinats col·lectius, però sovint acaba sent l'única opció. L'accés a la immigració a l'habitatge en propietat a vegades no és tant una opció com l'única alternativa. L'única alternativa davant de, per exemple, el bloqueig que s'estableix en el mercat de lloguer pel tema que hem comentat abans de la discriminació, però també pel fet de que el mercat de propietat presenta menys barreres d'accés. Aquest impediment per accedir al mercat de lloguer dibuixa unes estadístiques que poden resultar enganyoses. L'accés al mercat de lloguer de les persones immigrades en condicions de normalitat és gairebé impossible. Diguéssim que és un mercat que està gairebé bloquejat. Resulta paradigmàtic, fins i tot, el fet de que l'accés de la immigració a l'habitatge de propietat podria ser considerat com un avenç, com un indicador de millora en les condicions de la immigració a casa nostra. Ara bé, quan es fa un anàlisi més detallat o quan es coneixen casos específics, un s'adona de que la compra amaga sovint situacions d'exclusió residencial, situacions de precarietat residencials que fins i tot són més greus o més preocupants que el cas de persones que viuen en règim de lloguer o fins i tot en règim de relloguer. Això és degut, en primer lloc, a que s'estan comprant pisos que estan clarament sobrevalorats i que, per tant, és molt difícil que aquests pisos mantinguin i no dir, evidentment, augmentin el seu valor de mercat. En segon lloc, la compra d'habitatge pel règim de tenència en règim de propietat sol representar un sobreendeutament que situa les famílies en una situació de precarietat econòmica extrema. Tot i que hi ha altres factors, l'endeutament és una de les causes de l'existència de pisos sobreocupats, un tema de difícil solució. Considero important remarcar que per intervenir sobre els pisos sobreocupats no s'han d'implementar ni mesures policials ni mesures coercitives com s'estan realitzant a diversos municipis, ni molt menys un tema que em sembla especialment escandalós, que són les restriccions al dret a l'empadronament, que de fet estan completament fora de tota llei. La sobreocupació, si vol ser tractada, s'ha de fer des d'una atenció a les causes profundes del problema, com hem dit, són les dificultats d'accés a l'habitatge, i evidentment oferint alternatives per a les persones que no se'ls permet viure d'una determinada manera.